Bona tarda a tots. Us vinc a presentar una mica com hem arribat fins aquí, no? Perquè, com deia en Carles, no? Per què ens queixem tant els pagesos, per què lluitem tant, perquè realment estem, per dir-ho d'una manera, bastant fotuts i no, jo crec que ens presentarà propostes de canvi, però que no és fàcil, perquè, com veureu, no és un problema local, sinó que és un problema, al final, global, no? A nivell mundial. Jo us parlaré una mica del que ha passat al món des de més o menys el 1940, que és un temps de postguerra, no? Les decisions que es van prendre i aquestes decisions com ens han arrossegat fins on estem avui. Fem una mica una guia ràpida del que us comentava, no? Que el 1940 sortim d'una guerra, hi ha molta escassetat alimentària, la gent passa gana, no? Per tant, el que volem, el que vol la gent, el que es predica, no? És aquesta necessitat d'augmentar la productivitat i, per tant, poder alimentar, no? Aquesta gent que no té el que menjar, no? Es comença a iniciar, aquí us explicaré una mica així amb grans trets i després hi aprofundirem una mica. Comença la mecanització, aquí apareix el senyor tractor una mica abans, però aquí és quan realment es posa el tractor al camp i comença a funcionar per tal de produir més aliments, i també apareixen els primers fertilitzants sintètics, no? Hi ha un canvi de paradigma en el que és les varietats vegetals i també podem dir aquesta modernització agrària, que el camp, la paraula és aquesta, no? Que ressona més, és el camp es modernitza. El 1960 el que apareix és la Revolució Verda, que ara us explicaré més bé, però el que passa amb aquesta revolució verda al final és una millora tant de les varietats vegetals com els animals també. Aquests fertilitzants i pesticides es comencen a fer servir de forma recurrent i massiva i comença el que és el regadiu, no? Fins aleshores es feia l'aigua de la pluja, plovia, no plovia, i a partir d'ara ja la pluja és un aspecte que ja no tindrem el problema que si no plou tindrem sequera, no? En aquest sentit. I també s'intensifica aquesta producció. Per tant, aquí ja comencem a tenir aliments de forma intensiva. Més endavant, a partir dels anys 80, s'intensifica aquesta producció i s'especialitza. Teníem explotacions ramaderes que tenien 3 vaques, 4 xais, tenien a terra i feien cereals. A partir d'aquí la gent s'especialitza i comencem a tenir explotacions on només hi ha una espècie animal, on només es dediquen al cereal, on només es dediquen a un fruiter i un tipus de fruiter, i amb tot això, amb aquest risc de dependre de 4 potes una taula a dependre només d'una. Es comencen a crear les cadenes agroindustrials, el camp es produeix molt, i hi ha totes aquestes cadenes agroindustrials on hi ha tots aquests intermediaris els quals al final posen el preu dels productes al camp. I apareix la PAC a l'estat espanyol, perquè fins ara Espanya no formava part de la Unió Europea. Als anys 80 passem a formar part de la Unió Europea, perquè abans estàvem en una dictadura, i aquesta PAC el que fa és donar suport a aquesta producció massiva i la regula amb unes lleis. Fins ara el pagès feia una mica el que volia, però a partir d'aquest moment, per cobrar aquesta PAC, que és la política agrària comú, que ens dona uns certs diners, unes subvencions a nosaltres, perquè vosaltres, els consumidors, pugueu tenir els aliments més barats, però ho hem de fer de la manera que ells ens dicten, o sigui, no podem sortir del sistema.
I finalment, avui en dia, què tenim? Tenim una crisi climàtica, una crisi econòmica i, a més, amb unes exigències ambientals cada cop més dures pel canvi climàtic, que ens portaran en aquesta crisi que us explicaré més tard. La idea clau és que a la Revolució Verda hi havia un paquet tecnològic, que és aquest, que us explicaré, que és el paquet clàssic de la Revolució Verda. Aquest senyor que teniu aquí, que és el pare de la Revolució Verda, un senyor dels Estats Units que va néixer a Iowa i ha estat tan important que fins i tot té un Nobel de la Pau. El 1970 li van donar un Nobel de la Pau perquè consideren el salvador de milions de vides humanes, perquè va crear varietats d'alt rendiment, llavors d'alt rendiment, sobretot de blat i arròs, i això va afavorir que milers de persones després de la guerra i això no es morissin de gana. Tot aquest paquet clàssic, a part de les varietats, tenim també la selecció genètica, animals que són molt més productius. Tenim diversos exemples, Per exemple, en el pollastre, un pollastre que nosaltres criem a casa pot estar 2, 3, 4 mesos creixent fins que tingui un pes correcte que ens el podem menjar. Actualment, amb la selecció genètica que s'ha fet, un pollastre de la botiga, del supermercat que trobareu, l'edat que té aquell animal és uns 42 dies. O sigui, des que neix fins que el sacrifiquen, passen 42 dies. En 42 dies, aquell animal s'engreixa 1,5 quilo o així. És tan... La paraula és tan heavy que tu, si agafes un pollastre d'aquells, el treus de la granja i l'alimentes a casa teu com un altre pollastre normal, agafa tant pes, sobretot a la petxuga, que aquell pollastre acaba no podent caminar per al pes, pel seu propi pes, i acaba morint. Vull dir que la selecció genètica ha estat abismal. Igualment també amb el tema dels porcs. Un porc abans estava un any creixent, ara en mig any, 7 mesos, un porc ja es porta escorxador i ja fa uns 80 quilos. Aquesta selecció genètica no és que hagi estat de laboratori i hagin tocat les cèl·lules ni res, no, sinó que el que han fet és anar seleccionant aquests animals al llarg del temps. O sigui, han anat agafant els pollastres que creixien més, i al final han triat una línia. En el cas dels pollastres només hi ha 4 empreses a nivell mundial que tenen aquesta genètica, o sigui, si tu vols criar pollastres d'aquests i estar en aquest mercat, només tens accés si vas a través d'aquestes 4 empreses, no hi ha una altra. Després també tenim el que és el que dèiem, que ja no depenem de la pluja, sinó que tenim el reg i el control de l'aigua, i per tant s'expandeixen molt els regadius. Ho sabeu molt bé que els regadius el que fem és que la producció és molt més alta, si tu no depens de la pluja, però clar, això també què comporta? Que necessitem una aigua, i aquesta aigua a vegades no hi és, i com veurem més endavant, amb la sequera que hi va haver aquí a Catalunya el 2023, ho va posar de manifest, com som de vulnerables en aquest sentit. En el cas dels fertilitzants minerals i fitosanitaris, aquests pesticides i herbicides, aquí a nivell europeu tenim normes bastant dures en aquest sentit, tot i que se'n poden fer servir, però, per exemple, amb el tractat actual del Mercosur, per exemple, ells poden fer servir un 80% més de pesticides i herbicides que aquí a Europa no podem utilitzar. També veurem un exemple de fertilitzants minerals que ha passat a nivell europeu. La intensificació, el que dèiem, que ens especialitzem només en una espècie. En el cas d'animals, la intensificació com s'ha portat a terme? Doncs a través de pinsos compostos. Abans els animals s'engreixaven amb les sobres de casa i amb les pastures. Ara actualment els animals s'estan engreixant amb pinso, farratge, els remugants que necessiten, i sobretot aquests pinsos estan compostos per soja, que evidentment aquí a l'estat espanyol sí que podem conrear soja, però no d'una forma
rentable. Per tant, tota aquesta soja ens ve dels Estats Units, Sud-amèrica o de l'Àsia. Per tant, aquesta soja necessita un camí, uns quilòmetres, una energia per arribar fins aquí nosaltres. A nivell de sanitat, també es van augmentar les necessitats dels animals. Què passa? Que quan els animals estan més junts, el que provoquem és més malalties, més recirculació, per tant també hi ha un augment de l'ús d'antibiòtics. Actualment també això ha disminuït molt, però en aquell moment, per tal de produir molta carn, s'utilitzaven antibiòtics de forma regular, o sigui, els porcs, els pollastres, els donaven antibiòtic a l'aigua de beguda. O sigui, cada cop que bevien aigua estaven prenent antibiòtics. Això feia que no malaltissin i, per tant, creixessin molt més ràpid en densitats molt altes. També la mecanització del camp i les innovacions es van portar a terme gràcies al crèdit i l'extensió agrària. El resultat de tot això, d'aquest paquet clàssic de la reducció verda, és molta més producció per hectàrea, tant d'animal com vegetal, però dependència total d'inputs, d'aquesta aigua de reg, d'aquesta soja que ens importen, d'aquests fitosanitaris, d'aquests fertilitzants minerals. Per tant, al final de tot, la conclusió és que no depenem de nosaltres mateixos per produir tant. Una mica el que ens quedem és això, que produïm molt i rendim molt, però a nivell d'inputs som totalment dependents. I això també vol dir que hi ha un risc ambiental molt alt i econòmicament també és un risc molt alt, perquè si tu depens de tot el que t'entra i no pots triar el preu d'aquest surt, poc marge tens per produir. Exemples, mireu, l'exemple dels cereals. El 2014, això és a nivell d'Europa, va ser un any rècord. Es va produir unes 257.000 tones de cereals. Això és cereals a nivell global. En canvi, el 2024, a causa del clima, sobretot, mireu com es va reduir el nivell. Això també ens diu com som de dependents. També l'àrea de producció va disminuir. Aquí tenim també la guerra d'Ucraïna, la qual Ucraïna produeix, no em vull equivocar gaire els números, però un 30% de tot el cereal de nivell a Europa. Quan comença la guerra es perden moltes hectàrees de terreny i, per tant, aquí perdem molt cereal a nivell europeu. Això què vol dir? Que si el 2014 vam produir molt, el cereal era molt barat. El 2024 en produïm tan poc, el cereal puja molt de preu. Qui menja cereal? Els animals i les persones. Augmenta el preu del pa, augmenta el preu de la carn, tot és dependent del clima i de la guerra. En el cas dels fertilitzants minerals, els fertilitzants minerals depenen totalment del petroli, perquè són fets amb petroli. El 2021 s'utilitzaven 9,3 milions de tones, més o menys, de fertilitzants sintètics. Aquests fertilitzants és molt fàcil perquè per emmagatzemar és fàcil d'emmagatzemar, és fàcil d'aplicar-los al camp, els purins no són tan fàcils d'emmagatzemar, no els tens tant a mà, però quan el preu del petroli, del cru, puja de cop, el 2023 la gent deixa de fer servir aquests fertilitzants i disminueix la seva utilització un 20,5%. Per tant, el que estem dient, quan aquests inputs pugen, ràpidament s'estrenyen els marges que tenen els ramaders, els pagesos de guany,
i com que els preus de venda tampoc no acompanyen, el cereal no està en un preu molt elevat actualment, la gent deixa de fer servir aquests minerals, aquests fertilitzants minerals. Per tant, menys consum, pot ser que sigui perquè són més eficients, però també perquè hi ha una restricció del cost. O sigui, no vol dir que en utilitzem menys perquè som més eficients i ho fem molt bé, no, és perquè és molt car i no podem pagar-los. Una mica el canvi estructural a nivell d'Europa, que això també s'ha produït a nivell de Catalunya, del 2005, fa 20 anys enrere, al 2020. El número d'explotacions ha disminuït moltíssim. Hi ha un clar exemple que jo que faig molt boví de llet, amb 40 anys, el 90% de les explotacions de boví de llet de Catalunya han desaparegut. El 90%. Però és que el nombre d'animals, el nombre de vaques, és el mateix o una mica superior. Això què vol dir? Que les granges, què han fet? Han augmentat molt d'animals. Ara aquí a Catalunya tenim granges de 3.000, 4.000 vaques. I la mitja de nombre d'animals, la mitja, està en unes 200 animals per granja. Per tant, abans tenir 200 vaques era ser un gran ramader i ara actualment amb 200 vaques una família pot malviure, bàsicament. És una mica el que poso aquí, la pressió aquesta competitiva. O creix o marxa. O sigui, no en tens cap d'altre. O sigui, per estar dintre del sistema aquest de... No estic parlant d'un sistema de venda directa, no, estic parlant d'un sistema global, més o menys, no? O creixes, per tant, per reduir aquests costos que tens, quan tu més produeixes, menys el cost sempre es va reduint i per tant pots seguir endavant. Si no, surt o fes una altra cosa. Dedica't a fer venda directa, dedica't a fer agricultura integrada, a fer una altra cosa, però convencional, si no creixes, no pots continuar. Després hi ha una altra problemàtica molt gran, que és la manca del relleu generacional. No hi ha joves que es vulguin dedicar a la pagesia, però per què no volen dedicar a la pagesia, si sempre hi ha hagut, ganes n'hi ha moltes, hi ha molts joves que es volen dedicar a la pagesia. El que passa que si no et pots guanyar la vida, tothom ha de pagar factures, sortir del sistema capitalista és molt difícil. Vull dir, et ve Hisenda i has de pagar, vull dir, has de pagar la llum, has de pagar els teus gastos, per tant, t'has de guanyar la vida. Per tant, a més, la renda és molt irregular. Una cosa és ser un treballador assalariat i una altra és ser un pagès autònom o una SL o el que sigui, que cada any la renda canvia molt i ara ho veurem. Per tant, també, a part aquesta renda que és tan irregular, les regulacions que a més que ens fiquen, aquestes lleis que ara ho has de fer així, ara ho has de fer així, que això vol dir inversió, per exemple, amb el tema benestar animal, que jo crec que és un tema cabdal, que s'ha de tenir en compte i que és molt important, però per un empresari que d'un any et vingui una regulació de benestar animal que hagis de fer un canvi de 180 graus a tota la teva granja, això és un dalt a baix. Una altra cosa és que siguis una gran empresa, però si ets una empresa petita o un autònom, això és uns diners que a vegades no tens. Aquest mercat global també que et posa el preu i també el canvi climàtic fa que aquest número d'explotacions cada cop sigui menor, però més grans. Aquesta crisi econòmica que dèiem, veiem una mica amb aquest exemple, els comptes econòmics agraris de la Unió Europea, els outputs són els ingressos econòmics, tenim els costos i tenim el valor
brut, no? Aquest valor brut és una mica el que el ramader percep, no? Però és que del 2019 al 2024 la renda per unitat de treball va augmentar molt, o sigui, la renda augmenta molt, però la mà d'obra també disminueix molt, perquè el ramader actualment guanya més, o el ramader o l'agricultor, prescindint de mà d'obra. És com es guanya, a nivell de robots, de mecanització, de tecnificació, produïm més, però cada cop amb menys mà d'obra. Això implica també que aquests marges dels preus, com hem dit, depenen molt d'aquests inputs, de tot el que comprem de fora, i tornem a parlar una mica, que totes aquestes crisis recents del clima, de l'energia, com el petroli, i aquest mercat global ens posen el preu, el valor brut que obtenim, no depèn en cap cas de nosaltres mateixos. Aquí una mica a Catalunya, el que us deia, el nombre d'explotacions del 99 al 2023 ha disminuït un 28%, o sigui, una bestiesa, 18.500 explotacions han desaparegut, però les hectàrees, més o menys, de conreu, més o menys són les mateixes. Des del 99 al 23 han desaparegut un 8,6%. Però això què vol dir? Que les grans, que cada cop la gent té més superfície per cada explotació. Però és el que dèiem, o creix o desapareix, o sigui, no hi ha un altre camí, si no és sortint del convencional, però si és convencional has d'anar a cops de colze amb el teu veí. Per tant, el tema aquí a Catalunya també, el tema de les terres està molt complicat, els lloguers cada cop són més alts i cada cop és més difícil trobar terra, sobretot si ets un jove que vols començar, és quasi bé impossible començar de zero. Si no ets fill de pagesos, de ramaders, i en segons quins sectors, com per exemple la vaca de llet, començar de zero és impossible. Amb els números sobre la taula és impossible. I aquí un exemple del que ha passat a Catalunya, amb la sequera del 2023, des del 2023 al 2024, que ja no hi havia sequera, quasi bé, la renda agrària va pujar un 22%, només quan es va acabar la sequera va pujar un 22%, es va augmentar la producció agrícola un 11,6% després de la sequera. La sequera el que va fer és que deixéssim de consumir un 6,3% de l'energia i van baixar els fertilitzants minerals un 24%, tot això pels preus, i el 2022 creiem que també hi havia, a part del clima, o sigui del 22 i 23, a part del clima també se suma la guerra d'Ucraïna. Per tant, depenem totalment, com dèiem, de l'exterior. Per tant, jo el que només que us vull que ens quedem una mica és que la revolució verda augmenta molt els rendiments, una idea que semblava boníssima perquè la gent no passés gana acaba sent un desastre tant ambiental com econòmic per als països que ho han aplicat. A Europa i Catalunya lo normal en l'actualitat és la volatilitat dels preus, tant pel clima com per fets globals econòmics com una guerra a Ucraïna, com el Trump als Estats Units que ens talla l'aixeta, depenem totalment, o sigui, els ramaders, el preu del porc, del pollastre, dels ous, o sigui, reflexa, cada setmana fa canvis. Nosaltres tenim uns preus de llotja i allà cada setmana pots veure més o menys com fluctuen. Hi ha un canvi molt gran estructural, que revertir això costarà moltíssim, que és menys explotacions més grans i més concentrades. On es concentren les explotacions? Doncs allà on poden tenir més rendiment. On hi ha més fruiters, on es pot regar.
secant, no posar ningú fruiter. On hi ha més vaca de llet? Doncs a Lleida, a Girona, a la Plana, on hi ha més terres per conrear farratges. O sigui, la concentració és aquesta. On hi ha més ports a Catalunya? Doncs al costat de l'eix transversal, on hi ha tot el nivell de granges, escorxadors, on hi ha tota la xarxa de producció. Per tant, aquesta transició ens demana actualment més eficiència, innovació i un millor repartiment de la cadena. Això ja ens ho explicarà com podem fer-ho. I jo m'agradaria deixar aquestes 4 preguntes a l'aire per després poder fer debat. Quina part realment de la crisi és climàtica i quina és econòmica? Com podem reduir aquesta dependència d'aquests fertilitzants però sense perdre producció? Perquè al món cada cop hi ha més persones, per tant cada cop hi ha més gent que ha de menjar, i cada cop, per exemple, la demanda de carn, que sembla que està molt de moda, el veganisme, ser vegetarià i això, però cada cop hi ha més demanda de carn a nivell mundial. Àsia està demanant carn a tonelades. Quines mesures ajuden més a les petites explotacions? Perquè cada cop n'hi ha menys, I quines innovacions són claus a Catalunya? Reg, varietats que aportin varietats de cereals, de fruiters i tot, que aportin un augment de la renda agrària de la persona que les utilitza, o potser és millor la digitalització, la tecnificació del camp perquè aquestes petites explotacions no acabin tancant. Res, una mica les fonts i acabem, quan acabem en parlem tot, ara que expliques tu i veure com ho solucionem.